Bé, doncs, per anar acabant, que veig moltes cares molt cansades, eh? No és normal això que ens ha passat avui. Teresa, de veritat, no és normal que no fem preguntes, no hem fet preguntes a les experiències, no hem fet preguntes a la teva ponència, no és el més normal. Jo crec que són dos dies seguits d'estar escoltant coses molt, molt interessants i jo crec que ja és divendres, arrosseguem tota la setmana i les jornades i ens està costant arribar al final, però estem molt contents, de veritat. A veure, unes paraules per tancar. Vam començar ahir amb la presentació de la presidenta. L'Ester Franquesa ens va felicitar pel treball que desenvolupem, cosa molt positiva. Va comentar la necessitat de reconèixer que som en un país diferent del que teníem fa 30 anys i que això ens planteja la necessitat de fer les coses d'una altra manera. Potser ens hem d'ocupar de les mateixes coses, però els hem de fer d'una altra manera. Per això és tan convenient que obrim les portes a l'expertesa de professionals externs, que és el que hem estat fent, i a més de comptar amb els nostres propis. D'acord? Un cop feta la presentació, la Rosa Casafont ens va explicar com funciona el nostre cervell i crec que ens va convèncer que hem de creure que podem canviar. Cada experiència ens modifica i que som lliures de pensar com pensarem. Després la Maria Batet ens va parlar de la creativitat i ens va explicar com netejar la mirada per tenir un pensament creatiu i innovador. Ens va dir que la clau és trobar l'originalitat en el que fem habitualment i que la curiositat és la benzina de la creativitat. Avui en Joaquim Carbonell ens ha explicat la importància de la gestió del coneixement, de la necessitat de recopilar el coneixement crític, capturar-lo, organitzar-lo i difondre'l. Això ens ha dit que ens conduiria a una bona governança de l'organització. També ens ha insistit que el recurs clau de les organitzacions són les persones, tots nosaltres, els que som aquí i els que no han pogut venir per motius diversos. El mateix Josep Madurell ens ha fet saber que el projecte de gestió de coneixement al Consorci és un projecte prioritari al Consorci. El primer pas del projecte és la nova intranet que ens ha presentat el Joan Vilarnau i que esperem que aviat puguem tenir en funcionament. I ara mateix la Teresa Guix ens acaba d'explicar una metodologia concreta, el design thinking, per aprendre a crear a nivell individual, tant a nivell individual com de forma col·laborativa, amb l'objectiu de treballar d'una forma innovadora de cara a les necessitats dels usuaris. Ens ha presentat tantes eines que jo crec que això ja ens ha acabat de deixar a tots, així com una mica, uf, quantes coses, però molt, molt interessant. Llavors, m'he saltat una cosa d'ahir, expressament perquè crec que ens pot ajudar a cloure una mica la jornada. Tothom que ha participat, tots els ponents, han parlat del reconeixement de les persones, o sigui, de la necessitat que tots estiguem implicats en el que fem, que tots estiguem motivats i que siguem sobretot creatius. Llavors, en aquesta línia de reconeixement a les persones, s'ha presentat la nova edició dels Premis Sirga. Els premis, aquest any que en farem la segona edició, seran una mica diferents, seran per a les idees que puguin beneficiar el Consorci des de totes les seves vessants. Per tant, s'amplien les possibilitats de participació en la línia de valorar el coneixement, l'esforç i la implicació de totes les persones que configurem el Consorci. Dit això, jo aniria passant ja els agraïments, que crec que en tenim molts per fer. Evidentment, moltes gràcies als ponents, als experts externs que ens han ajudat a netejar la mirada. Gràcies a tots els que heu presentat tallers i experiències, ha estat molt enriquidor. Segur que sabrem trobar la manera de recollir el coneixement crític que heu aportat i gestionar-lo adequadament. D'això ens hem d'ocupar en aquests temps. Gràcies també a tot l'equip de persones que esteu treballant la nova intranet i també un agraïment especial a la comissió organitzadora que està formada per representants dels diferents perfils professionals del Consorci. Jo els vull anomenar tots, poden anar canviant cada any, però perquè veieu que realment és divers.
Hem tingut a la comissió organitzadora la Pilar Aldeguer, coordinadora de gestió del CNL de Girona, la Carme Bové, cap del Servei d'Ensenyament de l'àmbit de formació i foment de serveis centrals, la Dunia Duran, administrativa del CNL del Maresme, la Montserrat Ferrer, coordinadora de dinamització del CNL de Roses, el Josep Martínez, CNL del CNL de Barcelona, l'Elisabet Palomés, directora del CNL de Sabadell, l'Imma Prat, tècnica de l'àmbit de projecció i comunicació de serveis centrals, el Carles de Rosselló, cap del Servei de Foment de l'Ús de l'àmbit de formació i foment de serveis centrals, el Jaume Sanz, coordinador d'ensenyament del CNL d'Emprunyà, i la Gemma Segura, tècnica de formació i desenvolupament del Servei de Recursos Humans de serveis centrals. Em sembla que no m'he deixat ningú, si no, escolteu, de veritat, no hi havia cap mala intenció. I llavors, doncs, una mica per tancar, dir-vos, sobretot, l'agraïment principal cap a vosaltres, tots els que heu assistit a les jornades. Espero que us hagin estat interessants i moltes gràcies per ser-hi. Dues frases per acabar, una que ens han dit aquest matí, que el Consorci és una organització complexa, però amb empenta, i per tant, si volem, podem. Jo crec que en aquesta foto sí que ens veiem d'aquella manera com el lleó, i si no, hem de treballar per veure'ns-hi. Som els que som, però podem fer moltes coses. I llavors tinc un missatge final, molt, molt important, que és la segona frase, que em ve de la comissió de motivació, de l'empresa d'aquesta d'inspecció que teníem, de motivació i creativitat, que ens han estat fent un seguiment implacable. Ells ens diuen que hem superat el repte, d'acord? I llavors, bueno, hem superat el repte, sí, ens el mereixem. Hem superat el repte, i perquè quedi una mostra del que l'hem superat, cal que ens fem una foto, els assistents, amb el cartell que teniu a fora, cada CNL ha d'agafar el seu cartell per reconstruir la frase que hem anat fent durant el matí. Jo us la llegeixo perquè la tingueu al cap, perquè entre tots fer-la, per si no queda clara, vaja. Vosaltres teniu en aquests moments d'incertesa una oportunitat i un repte importants alhora. Primer, heu de canviar el que no us funciona. Heu de ser artesans i bons comunicadors. Heu de disposar d'una mirada global. Desconfieu de les receptes màgiques, deixeu de ser conservadors i, per acabar, digueu-vos coses boniques cada nit davant del mirall. És una frase del Carles Capdevila que ens va dir l'any passat aquí. Moltes gràcies per ser-hi.